Molt bona tarda. Espanya celebra avui la seva festa de la hispanitat en un clima tens, marcat, sens dubte, per la declaració primer i després suspensió, al cap de 6 segons, de la independència de Catalunya per part del seu president Carles Puigdemont. Andorra viu amb interès aquesta situació i també amb molta incertesa, conscients que qualsevol decisió pot afectar directament el nostre país. D'aquestes qüestions i d'altres en parlarem i li preguntarem avui al catedràtic d'Estructura Econòmica de l'Institut Químic de Sarrià, de la Universitat Ramon Llull, el senyor Santiago Niño Becerra. Doncs com els dèiem, saludem i agraïm la seva presència avui aquí al senyor Santiago Niño Becerra. Bona tarda. Què tal? Bona tarda. Gràcies per repetir en el nostre programa, perquè intentem cada temporada aprofitar les seves visites a Andorra perquè pugui venir i escoltar la seva opinió. I a més, estem molt contents avui perquè en un moment tan clau i tan important per a Espanya, per a Catalunya, però també per a Andorra, perquè tenim molts interrogants sobre la taula de com això ens pot afectar l'economia i també la convivència aquí al nostre país. Primer de tot, un primer balanç de situació en el punt que estem ara, després d'aquesta declaració i suspensió de la independència, avui dia de la hispanitat al nostre país veí. Quina anàlisi fa de la situació que vivim actualment? Bueno, a veure, jo no sé qui va ser la persona o la entitat que va definir el que està passant a Catalunya com a procés. No ho sé. Però jo penso que el títol, està molt ben escollit, procés, perquè de fet és això. A veure, una de les coses que, un dels errors que estem cometent, jo també, és que estem mirant les notícies cada mitja hora. A veure què ha passat. Jo penso que amb aquest procés, perquè torno a dir, és un procés, s'ha de mirar a molt més llarg termini. És a dir, una pregunta que ara ens podríem fer. Què passarà d'aquí 6 mesos? Com estarà la situació d'aquí 6 mesos? D'aquí a un any, com estarà? Què passarà, exacte, sí. M'ho està preguntant? Sí, li pregunto perquè, a més, jo sé que vostè, quan fa prediccions, normalment les endevina. Té aquest to, també, de saber llegir el que passarà en el futur. Mire, jo em faig una reflexió. A veure, posar en marxa un procés d'independència, és a dir, d'un tros d'un país, del país, amb la idea que aquest tros constitueixi un altre país, un estat nou, perquè de fet aquesta és la idea, jo penso que no ho poden decidir 4 persones, ni un partit polític, ni 2. És a dir, jo penso que això és algú que té un alcanç molt més gran. Per tant, m'està dient que darrere de tot el sector independentista català hi ha alguna cosa més. A veure, jo s'ha fet la comparació del que està passant a Catalunya ara amb Eslovènia. Sí. Bé, parlem, és a dir, què va passar a Eslovènia. Eslovènia era una república federada de Iugoslàvia, va fer un referèndum que Belgrado va dir que era il·legal, va sortir el sí a la independència, l'exèrcit iugoslau va invair Eslovènia i en concret Alemanya va trucar a Belgrado i va dir todos quietos paraos. I Eslovènia, l'exèrcit es va retirar i Eslovènia va ser independent en qüestió de 4 dies. Per què? És a dir, per què explico això? Hi havia un interès clar d'Europa i en concret d'Alemanya perquè Eslovènia sigui independent. És a dir, només hem d'agafar i mirar Eslovènia com està situada en el mapa. És a dir, un lloc ideal al costat d'Àustria, al costat d'Itàlia, etcètera, etcètera. Un incís, i continua. Per tant, m'està dient que potser qui acabarà decidint què passa amb Catalunya i Espanya no seran els actors precisament d'aquests països, sinó que serà Europa. Bé, jo el que m'atreveria a dir és que, com deia que això és un procés, jo penso que a l'octubre del 2018, per posar un terme d'un any, Catalunya o serà independent com a estat, o bé tindrà una figura, algú semblant a l'estat lliure associat del Plan Ibarretxe, que va dissenyar per Euskadi, però que evidentment tindrà moltíssima més autonomia en tots els sentits, financera, fiscal, etcètera, etcètera, de la que té ara. Torno a dir, per què?
sota el meu punt de vista, perquè aquest és un procés molt complex, que a darrere hi ha uns interessos que van molt més enllà de Catalunya i d'Espanya, i que aquests interessos els convé que Catalunya o sigui independent o tingui molta més autonomia. Per tant, Santiago Niño Becerra ens diu que l'octubre de l'any que ve, d'aquí un any, Catalunya serà independent. Que jo penso que Catalunya serà independent. Sí, ja dic que ho diu vostè. Per cert, els nostres espectadors, si volen fer alguna pregunta, alguns ja ho han fet via Twitter i via la nostra pàgina al Facebook, la rèplica de debat ho poden fer de seguida. Nosaltres li traslladarem aquestes preguntes al nostre convidat d'avui. Aquest interès va una mica lligat, jo he llegit els seus darrers articles sobre aquesta qüestió, evidentment, sobre aquesta Europa de les regions, que pot ser una nova fórmula per reinventar la Unió Europea? Sí, a veure, el concepte Europa neix a mitjans dels anys 50, el Tractat de Roma és de l'any 57, al mitjans dels anys 50 Europa fa només 10 anys que ha acabat la Segona Guerra Mundial, és a dir, les cicatrius de la Segona Guerra Mundial estan molt properes, i llavors es posa en marxa un concepte d'Europa que després es va ampliant, que consisteix en que tots anem junts cap endavant. Tot, què vol dir tots anem junts? Tots anem junts significa en un primer moment la Comunitat Econòmica Europea i, evidentment, cada país que integra la Comunitat Econòmica Europea, és a dir, cada ciutadà de cada país. Tots anem junts cap endavant. Anys 50, anys 60, anys 70... Clar, aquesta idea cap als mitjans dels 80 i sobretot a finals dels 90, aquesta idea comença a trontollar, sobretot quan la Guerra Freda ja s'acaba totalment a l'any 91. En quina situació estem ara? Ara la situació en què estem és una situació en què ja se sap que no hi ha recursos per tothom, ja se sap, està totalment definit que hi ha unes zones, uns clústers, unes regions que, evidentment, generen molt més que altres. Estic pensant, evidentment, en Flandes, estic pensant en el Vèneto, estic pensant a la Toscana, estic pensant a Holanda com una regió tota complerta, estic pensant en el sud de Noruega, estic pensant en el sud de Suècia, estic pensant en Dinamarca, estic pensant a Catalunya, evidentment, i estic pensant en Euskadi. És a dir, a Europa hi ha una sèrie de zones, s'han configurat per la pròpia evolució de la dinàmica històrica i econòmica, s'han configurat una sèrie de zones que sí i una sèrie de zones que no tant o que no. Jo penso que cada vegada més anirem aprofundint en aquesta idea de l'Europa dels clústers, de l'Europa de les regions. I, evidentment, s'ha de començar experimentant en algun lloc, i jo penso, és la meva idea, que aquest experiment s'està fent a Catalunya. I després a Catalunya vindran altres. Per tant, si Catalunya funciona i surt bé, anirien a altres zones com aquestes que vostè m'estava comentant. Evidentment, la situació a Flandes és una situació que ara per ara està molt tranquil·la, però Flandes estan esperant el moment de sortir com un gos a darrere de la independència. Per tant, tot aquest discurs també de la por que la Unió Europea, si hi ha una independència a Catalunya o altres regions que es puguin independitzar, quedaria fora de la Unió Europea, no hem de tenir por d'això o no ha de ser així? A veure, d'entrada, vostè fixi's que Catalunya ja està dins de la Unió Europea. Dirà, bueno, sí, clar, però està dins de la Unió Europea perquè està dins d'Espanya. Perquè forma part d'Espanya, no? Ja, clar, sí, no, clar. Però Catalunya ja és part de la Unió Europea, no? Llavors, tot això que s'està dient que si Catalunya s'independissés sortiria de la Unió Europea automàticament, etcètera, clar, tot això passarà si sabem quan passi, si passa quan passi. És a dir, si quan arribi el moment de la independència, si Catalunya s'independitza, què li dirà a la Unió Europea? Però el que li digui ara no té importància, perquè vostè sap que, sobretot en termes de política i de política econòmica, avui es diu una cosa i demà es pot dir una altra. És a dir, en el moment, en el segon abans de la independència, què dirà la Unió Europea? Què dirà el Banc Central Europeu? És a dir, això és el que ens hem de preguntar. Ara, jo penso que especular sobre si una Catalunya independent estaria fora o dins de la Unió Europea, jo penso que no té massa sentit. Ha introduït vostè un altre concepte, que és aquest de l'Estat Lliure Associat, que podria ser
una fórmula una mica més light, no?, que de la independència. Quins beneficis portaria això per Catalunya o què podria ser positiu d'aquesta fórmula? Bueno, formalment Catalunya continuaria estant dins d'Espanya, el passaport podria ser el mateix, no significaria un trencament, podrien haver lleis comunes, però per exemple podria emetre amb una deuta pròpia totalment independent de l'espanyola, amb uns impostos totalment propis, una autonomia absoluta a nivell financer i fiscal, etcètera, etcètera. És a dir, és més laic, com vostè ha dit, evidentment, però el lligam encara continua. Es podria pactar, per exemple, que l'exèrcit fos comú, per exemple, coses d'aquestes. I estem a Andorra i ja tenim algunes de les preguntes que els nostres espectadors ens fan arribar. Una possible independència de Catalunya, d'Espanya o aquesta altra fórmula que ara ens deia, com pot afectar el nostre país? Bueno, aquesta és una molt bona pregunta. És a dir, a veure, dins d'aquest panorama que hem pintat de regions, de clústers a Europa, clar, jo he dit, Holanda pràcticament és una regió, perquè és molt homogènia, molt petita, etcètera, etcètera. Bé, de fet, es podria pensar que Andorra també podria ser una regió, no?, d'aquesta Europa de les regions, no? I, evidentment, el que és per territori, per població, etcètera, etcètera, la resposta és que sí. Jo penso, i això en conferències que jo he fet aquí a Andorra, jo això ho he dit, jo penso que el que té que fer Andorra és definir la seva estructura de PIB. És a dir, això jo penso que encara no ho ha fet. És a dir, Andorra el que s'ha de plantejar és cap a on pot anar. Ara per ara Andorra és un país molt dependent. Depèn del turisme, depèn de l'hostaleria, depèn de la gent que vingui a esquiar, depèn de... Depèn poc de la banca o fins ara? Sí, també. És a dir, no té Andorra fixada una trajectòria a nivell econòmic. Jo penso que això Andorra ja ho tenia d'haver fet, però bueno, això ho ha de fer. Llavors, si això ho fa bé i encerta, aquesta Europa de les regions, aquesta independència de Catalunya pot ser molt positiva. Per què? Perquè per pura lògica, és a dir, es podria construir una xarxa o que Andorra fos part de la xarxa d'aquest corridor que hi ha entre el nord de València, Catalunya, Toulouse, etcètera, etcètera, i Andorra podria estar perfectament amb aquesta xarxa. És a dir, això jo penso que podria ser positiu per Andorra. De fet, això entronca amb una pregunta que ens feia el Pere, que deia si ens sortiríem econòmicament beneficiats o perjudicats d'aquesta Catalunya independent. Bueno, jo torno a dir, és molt important que Andorra defineixi, però d'una forma planificada, la seva estructura de PIB. Ens demana un altre espectador, el Josep, ens diu com es finançaria Catalunya en cas d'independència en un inici? Hi ha algú al darrere? Parlant una mica del que dèiem, que potser no és una cosa, entroncant amb el que em deia vostè al principi, que no és una cosa potser d'aquests quatre partits independentistes, sinó que hi ha alguna cosa més a darrere. Bueno, el tema de la finançació de l'Estat, d'un possible estat català, jo li recomanaria a aquesta persona que busqui per Google un estudi que han fet les doctores Núria Bosch i Marta Espasa, són catedràtiques de la UB, van fer un estudi fa uns anys on analitzen la viabilitat econòmica d'una Catalunya independent. Hi ha altres estudis, El que passa és que aquest és molt senzill, s'entén molt bé i està molt ben explicat. La relació despesa pública, ingressos fiscals a Catalunya està garantida. Està garantida, és a dir, no hi hauria cap problema. No hi hauria cap problema a la llarga, perquè jo també aquests dies, escoltant diferents analistes polítics, hi havia alguns que deien, evidentment que Catalunya és sostenible econòmicament i que podria tirar endavant sola, però ningú explica, deia algú que no era partidari, evidentment, en aquest cas de la independència, que els primers anys serien molt durs i que la població hauria de fer econòmicament molts i molts esforços. És així? Però molt durs, és que, sí, això jo ho he sentit, però és que no acabo de veure per què. És a dir, a veure, jo torno a dir, si Catalunya arriba a la independència i és independent, és perquè convé que sigui independent. Llavors, quan arribi aquest moment de la independència, qüestions com possibles renegociacions de deute públic, etcètera, ja estaran fetes, tot això.
amb la qual serà, jo penso que serà més un continuar que un començar de zero. Jo penso, clar, ara ja sé el que estarà pensant. Bueno, però Catalunya no té un exèrcit ara. És a dir, si Catalunya ha de financiar un exèrcit, ara, d'alguna forma, el 100% de l'exèrcit l'està pagant a l'estat espanyol. I, d'alguna forma, Catalunya financia part d'aquest exèrcit. Si Catalunya ha de finançar el seu exèrcit, bueno, clar, però és que jo faig la pregunta. Catalunya necessita un exèrcit? Jo penso que no. Llavors, clar, si volem Catalunya que tingui un exèrcit i una marina de guerra, i no, llavors, clar, si comencem a apuntar coses a una llista, ara, jo el que crec és que si es fa una anàlisi, i a Catalunya hi ha economistes per fer aquest anàlisi, de què s'ha de fer tenint en compte el que es té, jo no veig que siguin particularment durs d'usos els primers anys d'aquest procés, penso. Lligant-ho amb això, vaig agafant preguntes que ens han anat fent els nostres espectadors i que recordem poden continuar fent, els recordarem quines són les adreces, tant de Twitter com també al Facebook, l'estan veient ara sobreimpressionades a les nostres pantalles. Si Catalunya se'n va, ens diu la Viviana, quan hauran de pujar els impostos a la població perquè el país pugui tirar endavant, relacionat amb el que dèiem? Han de pujar els impostos necessàriament dels catalans? A veure, jo a aquesta senyora li faig només és una comparació. Euskadi té una autonomia pràcticament total a nivell econòmic, excepte l'impost de duanes i una tonteria més, vull dir, tots els impostos els recapta les diputacions basques, no? I també la despesa pública les fa el govern basc. Jo li convido a aquesta persona que compari quina és la pressió fiscal a Euskadi i la pressió fiscal a Espanya. És a dir, per què han de pujar els impostos? No haurien, per tant. No. Una altra pregunta. Com afectaria la independència catalana a la frontera amb Andorra? Clar, evidentment, perquè nosaltres també tenim un acord. I ahir, de fet, un dels polítics d'aquí al país feia unes declaracions en aquest sentit, no? La preocupació de dir que Andorra té signat un acord duaner amb la Unió Europea, però la nostra frontera directa amb Espanya és amb Catalunya, evidentment, això com podria afectar, doncs... Bueno, però, a veure, jo dono per suposat que Catalunya independent continuarà sent membre de la Unió Europea, amb la qual cosa, bueno, doncs no hi haurà canvis. I l'ambigüetat que està mantenint la Unió Europea i la majoria dels països a nivell individual, a què respon, doncs? Perquè això és un procés. És a dir, jo, tal com jo ho veig, aquest procés, vull dir, tothom ha de sentir-se protagonista. És a dir, la població catalana ha de sentir-se partícip d'aquest procés. La població espanyola ha de fer-se protagonista d'aquest antagonisme. Els polítics han de dir una cosa i han de dir una altra. De moment, la Comissió Europea ha de mantenir una postura més ben neutra. Per exemple, la declaració del senyor Puigdemont va ser el dilluns. Unes hores abans, al matí, va ser a la tarda, a les 7 de la tarda, al matí el senyor Tusk, que és el president del Consell d'Europa, va intervenir. Va ser la primera vegada que va intervenir. I li va dir al senyor Puigdemont, millor que de moment siguis neutre. Però aquestes no van ser les seves paraules, no? És a dir... De fet, tothom atribueix aquest canvi de postura a Puigdemont i aquest endarreriment el dimarts d'una hora a que hi va haver un canvi de posicionament per alguna trucada, no? Jo penso que no és així. Jo torno a dir, cuidado, que és la meva opinió, eh? Sí, sí. Aquí hi ha un procés amb etapes i cada etapa... I planificat totalment. Jo penso que sí. Bueno, i ara, doncs, bueno, anem fent. És a dir, amb una cursa de 10.000 metres... Vostè sap que hi ha ritmes, no? És a dir, sempre no es corre a la mateixa velocitat. Hi ha ritmes, és a dir, els primers 5 minuts es corre d'una forma, després baixes, després puges una mica més, hi ha canvis de posicions, i a l'esprint final, sí, allà vas a tope, no? Jo penso que ara estem jugant, estem desempenyant una estratègia. Escolti'm, i quines conseqüències pot tenir si Espanya acaba aplicant el 155, l'article 155? Bueno, és que el pot aplicar. De fet, pot ser part
d'aquesta estratègia, aplicar el 155. Llavors, el 155 és una mica calaix de sastre i dependrà del govern què vulgui agafar. És a dir, en teoria, és a dir, el 155 permet al govern central agafar totes les competències, el 100% de competències de la Generalitat, o més només agafar una competència. És a dir, per exemple, el govern central pot dir economia m'interessa. Per exemple, pot dir això. Educació, patir. Pot dir això. Perquè de fet no s'ha fet mai, seria la primera vegada que s'aplica aquí. La primera vegada, no hi ha experiència prèvia. És a dir, es pot aplicar? Es pot aplicar. Però jo, una altra vegada, i perdoni, una altra vegada, mirem més allà. És a dir, s'aplicarà? Pot ser. No s'aplicarà? També pot ser. A més llarg termini, 2 mesos, 3 mesos, 6 mesos, què passarà? Creu que hi pot arribar a haver enfrontaments al carrer o l'ús de la força, que és una de les coses que la gent té por? És possible. Per exemple, Eslovènia, és veritat, abans he dit que va ser independent, amb relativa facilitat, però van haver 14 morts. En la famosa guerra de los 10 días, es coneix com a la guerra de los 10 días, van haver 14 morts. Vull dir, això pot passar. El dilluns passat, quan la declaració del senyor Puigdemont, un cotxe de la policia, una furgoneta de la Policia Nacional, de poc atropella un grapat de persones, de manifestants, allà podien haver morts, per exemple. És a dir, poden haver enfrontaments. Avui, per exemple, hi ha una manifestació d'espanyolistes a Barcelona que estan cridant coses com «os conquistaremos, os conquistaremos». És a dir, davant d'aquestes postures, no sé, sí, pot haver violència, pot haver, sí. I en aquest sentit, quina anàlisi o quin balanç fa de com va desenvolupar-se l'1 d'octubre, el dia del referèndum, amb l'actuació desproporcionada de la policia? Fatal, evidentment, perquè la violència mai s'ha d'utilitzar. El que passa és que algú podria dir que va ser molt light perquè podia haver sigut molt pitjor. És a dir, això depèn de... Per exemple, parlant del referèndum de l'1 d'octubre, el govern de Madrid es va atipar de dir que era il·legal, no? Sí, no? Sí. Llavors, per què aquesta falera perquè no es fes el referèndum? Si era il·legal, era igual, no? No té cap validesa. No, llavors, per què tens problemes de fer el referèndum? És a dir, cadascú, una altra vegada, sembla com si estigués jugant el seu paper de cara als seus votants, a la seva galeria, etcètera, etcètera. Per exemple, la darrera enquesta, l'haurà vist, que s'ha fet a Espanya, el Partit Popular perdria 12 escons. És a dir, hi ha algú que creu que el govern ha sigut feble i no ha fet les coses com... Massa tou, exacte. Clar, és a dir, aquí hi ha una sèrie d'estratègies i una sèrie de posicionaments. Que també juguen les estratègies pròpies de cada partit. Evidentment. Ens demana la Rosa, amb el panorama que hi ha a Espanya, si vostè fos Puigdemont, quin seria el moviment més adient per continuar el camí cap a la independència? Ara el fan posar a la pell del president, eh? No, però sí, però a veure, és que jo... És que jo torno a dir, és que jo crec que el senyor Puigdemont no està fent el que li dona la gana. Jo crec, és la meva opinió... Està tot perfectament planificat i no respon a improvisació. Igual estic equivocadíssim. Igual estic equivocadíssim i ara truca a la secretaria de presidència i diu que sí, no ho sé. És a dir, jo penso que aquí ningú, a aquest nivell, cuidado, ningú pot fer o pot dir el que vol, jo crec. I entroncant amb Andorra, ens demana el Josep, en una Catalunya independent hi podria haver un model fiscal similar, per exemple, el d'Andorra, que se situa a la banda més baixa d'Europa? Si a Catalunya li permetessin, sí. A veure, això que els estats són sobirans no és veritat. Això és veritat que sempre ho diu vostè. Això no és cert. És a dir, a veure, jo recordo perfectament quan a Andorra només hi havia un impost que es deia l'impost del lloc i foc. Jo me'n recordo perfectament. I jo em treia el barret
i em deia, ostres, Andorra han aconseguit que els seus impostos els paguem els de fora, els que venim aquí. Perquè tot era imposició indirecta que repercutia en el turisme. Això era de geni. Bueno, vostès van canviar el model. Per què van canviar el model? Perquè van voler vostès? Evidentment no. Algú va trucar a algú i li va dir, bueno, allà o l'hora. S'ha d'homologar. Bueno, i el que passa és que, bueno, molt lentament, etcètera, etcètera, és a dir, Catalunya tindrà una fiscalitat baixa si Europa, el capitalisme internacional, li interessa que tingui una fiscalitat baixa, si no, no. Anem a un altre dels temes que preocupa i molt i que també tenim algunes preguntes referents. Això és el tema de les empreses. Des de que Puigdemont surt i març a declarar la independència, després la suspèn, hi ha diverses empreses, doncs sobretot primer els bancs, Banc Sabadell, la Caixa, però també em sembla que Codorniu, Aigües de Barcelona, diverses que deslocalitzen les seves seus. Què implica això? Què suposa això exactament? Perquè aquí hi ha hagut força confusió, crec jo, no? I por. Força confusió, molta por, jo penso que en gran mesura provocat. I ho dic en totes les paraules. Provocat. A veure, això a veure si queda clar, que si una empresa mou la seva seu, això no implica absolutament res. La seu de Microsoft podria ser aquesta habitació amb un telèfon i una persona que atengués el telèfon. Una seu no significa absolutament res. Pot ser un apartament aquí al mig de l'Avinguda Meritxell, podria ser la seu d'una empresa. Em sembla que és a les Illes Caiman, hi ha un edifici on tenen la seva seu, atenció ara, 4.000 empreses en un edifici. Una seu no és res. O sigui, és una adreça postal i un nombre telefònic, no és absolutament res. La implicació d'això, nul·la, zero. A nivell d'imatge, molt. Exemple, Adeslas és una empresa que ven assegurances de salut. Adeslas tenia la seva seu a Barcelona i l'ha mogut a Madrid. Per què? Vostè imagina la situació. Adeslas, amb la seu a Barcelona, un comercial d'Adeslas va vendre una assegurança de salut a un senyor d'Extremadura. I el senyor d'Extremadura li diu, no te lo compro perquè sois uns catalanes i us queréis ir i tal, i no te lo compro. Clar, si Adeslas està a Madrid, ja el comercial pot dir, no, perdoni, nosaltres estem a Madrid, som espanyols, etcètera, etcètera. És a dir, jo penso que aquí hi ha una mà vessant totalment comercial amb el canvi de seu. Una altra cosa és el canvi de domicili fiscal, que, per exemple, la Caixa ha fet el canvi de domicili fiscal. Això té més implicacions. En les comunitats de règim comú, relativament poca. Per exemple, la Caixa ha fet el canvi de domicili fiscal també a València i això significa que, per exemple, a l'IBI pagarà un IBI diferent del que pagava a Barcelona, a Catalunya, o a Barcelona, perdó, perquè els IBIs jo dubto que siguin iguals. És a dir, té una certa implicació fiscal. Els impostos com societats, no. Perquè la que recapta l'impost de renda de societats a Espanya és l'Agència Tributària de Madrid. Per exemple, AXA, Assegurances AXA, ha mogut la seva seu a Bilbao. Si també mou el seu domicili fiscal a Bilbao, a Euskadi, llavors aquí sí que serà diferent, perquè llavors l'impost de societats ja no ho pagarà a l'Agència Tributària de Madrid, sinó que ho pagarà a la Diputació Foral de Vizcaya. M'explico? És a dir, moure la seu no té cap importància, moure-la a nivell d'imatge només, moure el domicili fiscal pot tenir la implicació, depèn d'on el moguis. I això pot suposar una fugida de capitals cap a l'estranger? Això és de capitals espanyols o de capitals estrangers? No, de capitals que hi hagin a Catalunya, tant d'empreses com també de particulars, que decideixin per la por que tenen treure els seus diners del banc, o empreses que decideixin
Doncs, per exemple, ara dèiem que canvien la seu, però Andorra està molt a prop, no? Andorra també podria ser receptora, de depèn de quines empreses. Bueno, ara hem baixat una mica de nivell. És a dir, una empresa, per exemple, imaginem que una empresa gran, per exemple Volkswagen, diu, bueno, pues, a veure, que no és el cas, evidentment, perquè precisament Volkswagen el que ha dit l'any passat, i no, això no ha canviat, és que incrementarà les seves inversions a Martorell. Però imaginem que Volkswagen digués, moc la seu de SEAT a un altre puesto, al meu domicili fiscal, i m'emporto la fàbrica. És a dir, agafo la fàbrica de Martorell i me l'emporto al Marroc. Això sí que té implicacions, evidentment té implicacions. Això, que això seria moure el capital. Això, que jo sàpiga, no ha passat en cap moment. Al contrari, el que ha passat és que Federal Express, per exemple, ha dit la setmana passada que farà un centre logístic a la zona franca de Barcelona. Fa un mes, Amazon ha dit que farà un edifici al costat del 22 Arroba per posar una sèrie d'instal·lacions allà. És a dir, capital d'empreses no s'ha mogut. Persones que tenen por. A veure, persones, que diguin, no, és que els meus estalvis, jo tinc por perquè... Hi ha molta gent ara que està en aquesta situació. Sí, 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 bueno, això és part de la por que estàvem comentant, no? A veure, és, per definició, absolutament impossible bloquejar les comptes d'una regió o d'una zona. Per tant, el que diríem, un corralito no pot passar. No, però un corralito, evidentment no, perquè un corralito, tipus Argentina, tindria d'haver dues monedes i només hi ha una. Però, bueno, és a dir, el que sí que podria ser és que es bloquejessin totes les comptes d'Espanya. Això sí, però per exemple, què es farien? Es bloquejarien les comptes del BBVA o del Santander que hi ha a Catalunya i la resta de comptes del BBVA i del Santander d'Espanya no? Això no té lògica. O sigui, és que és absolutament impossible, no es pot fer, perquè llavors una persona, és a dir, se n'aniria fora i diria, oiga, jo estic fora, tampoc puc accedir a la meva compte només pel fet que estigui... No, això és impossible. Jo, el que... Bueno, escolti, cadascú amb els seus diners fa el que vol, evidentment, però jo el que suggeriria, no és una recomanació, el que suggeriria a les persones que estan considerant moure's els seus diners, els seus estalvis, bueno, que s'ho pensin dues vegades, perquè si tenen els seus diners en una entitat bancària, sigui la que sigui, radicada o establerta a Catalunya, amb això el senyor Luis de Guindos ho va explicar, i això concretament ho va explicar molt bé el senyor Luis de Guindos. No hi ha absolutament cap problema. Un comentari de la Ingrid ens diu... Això és sobre el dret internacional. Diu, aquest senyor no sé si té idea de dret internacional, és mentida. I així ho ha manifestat la Unió Europea de forma clara. Sortir i Andorra ens afectaria molt. És a dir, ella parla en el context que Catalunya continuaria dintre de la Unió Europea quan hi ha vostè, i ella diu que és mentida i que així ho ha dit de forma clara la Unió Europea i que Andorra ens sortiria molt i molt afectada. Sí, però perdoni, la Unió Europea ha dit això ara, ho està dient ara. El dia, no sé si ara ens està veient aquesta senyora, la Unió Europea ho ha dit això ara, el dia 9, 10, 11, 12 d'octubre. Què dirà la Unió Europea el dia 9 de desembre? És a dir, torno a dir, això és un procés, això és un procés. Afectaria Andorra, si, torno a dir, si Catalunya com a país independent, com a estat lliure associat, no sé amb quina figura, continua dins de la Unió Europea, vull dir, el tractat que ha fet Andorra amb la Unió Europea continuarà igual de vàlid com ara. És a dir, és que jo amb aquesta idea m'agradaria, no sé, aprofundir en aquesta idea. Això és una pel·lícula que al final el sabrem quan s'acabi la pel·lícula. Al mig poden passar moltes coses, moltes coses poden passar. Unes més maques, altres més lletges, altres més tenses, altres menys tenses. Però al final és el que compta. És a dir, jo crec que no podem fer manifestacions
absolutes, perquè és un procés que s'està movent. El que em deia, no mirem a curt, sinó que mirem a llarg, no? Alcem una mica la perspectiva. L'Àlex ens diu, per ser dins de l'Europa dels 27, a Catalunya li cal el vot unànim de tots. Espanya votaria a favor? Mire, jo ara no canvio de tema, eh? Hi ha un inversor que és famosíssim a Nova York, Jeffrey algú, Jeffrey no sé què, bueno, és molt famós. No és que mogui molts diners, perquè no mou molts diners, home, uns quants sí, uns 5.000 o 5.000, 6.000 milions de dòlars, i és famós perquè, bueno, sempre està als mitjans, fent declaracions de premsa, etcètera, etcètera. Bueno, doncs en una roda de premsa, aquest senyor fa un any va dir el següent. Apple havia dit que aquell any, que fa un any, no faria repartiment de dividends entre els seus accionistes perquè volia potenciar la inversió, etc. I aquest senyor, autèntic, aquest senyor va dir amb aquesta roda de premsa, aquest senyor va dir que havia trucat a les 5 de la matinada al conseller delegat d'Apple, a Tim Cook, i li va dir, ostres, Tim, no em diguis que no repartiràs dividends. Aquell any Apple va repartir dividends. Menys, però va fer repartiment de dividends. A veure... Amb això vol dir que si hi ha una trucada que Espanya igual podria replantejar el seu posicionament, no? A veure, Espanya és que internacionalment Espanya està en una situació molt, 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 molt feble. Espanya té un deute exterior del 165% del seu producte interior brut. Espanya està pagant cada any, aquest any pagarà 32.000 milions d'euros d'interessos del deute. La situació d'Espanya no està per posar-s'hi forta. Depèn molt de la finançació estrangera. I ara parlàvem d'Espanya, però m'agradaria també saber la seva opinió sobre la postura, el posicionament que han tingut diferents països, sobretot Andorra, que, per exemple, en aquesta situació s'està mantenint neutral. Bueno, sí. S'entén? És que, clar, el problema que té Andorra, Andorra és un país meravellós que té moltíssims avantatges, però té un problema. És a dir, Andorra té dos caps d'estat. I això de tenir, jo no conec cap país del món, país com a país, no que no sigui un protectorado, que tinguin dos caps d'estat, això és un problema. Llavors, ha de jugar, no diré que en dues baralles, però ha de mantenir una posició molt neutral. Jo personalment, la posició o el posicionament del govern d'Andorra l'entenc. Una altra cosa és que el comparteixi, però jo l'entenc. És a dir, el govern d'Andorra està totalment al mig. Està totalment, totalment al mig. M'agradaria preguntar-li altres qüestions, també, a part del tema pròpiament de Catalunya i Espanya, perquè l'altre dia comentàvem un estudi que havia tret JP Morgan en el que alertava del que seria la propera crisi financera. Sí, aquest és un tema del qual s'està parlant molt poc, molt poc a nivell de mitjans comuns, d'informació general. I sí, JP Morgan ha fet fa una setmana s'ha publicat un estudi que apunta a que cap al novembre-desembre del 2017, és a dir, d'aquest any, començarà el que podríem dir que és la tercera fase de la crisi en la que estem immers. I és la gran crisi de la liquiditat. Sí, és a dir, ara, quin problema hi ha al món? Al món tenim 15 bilions de dòlars que s'han injectat al sistema i que els bancs centrals han comprat actius que cada vegada valen menys. Això no és sostenible. Això, els bancs comencen a retirar aquests diners, uns diners que són, jo dic que són amfetamines, que el sistema s'ha acostumat amb ells a tenir-les, aquestes amfetamines. Aquests actius, evidentment, baixaran de preu, es devaluaran. Amb aquests actius, entre parèntesis, també està el deute públic. És a dir, ara ve, segons JP Morgan, i jo comparteixo totalment aquest punt de vista, una crisi de valoració d'actius, una crisi de liquiditat i una crisi de confiança bancària. I això com ens pot afectar? Per exemple,
es podrien baixar, llegir doncs, els tipus d'interès, però si no n'hi ha prou amb baixar tipus d'interès no. O comprar deute, cap on anem? No, no, és que, a veure, el problema que té això, el Keynes ja ho va dir als anys 30, no? És a dir, la trampa de la liquidez. O sigui, els tipus d'interès ja no poden baixar més. Estan al 0%, és a dir, i a nivell real estan a nivell negatiu. No, no, és que aquesta via ja s'ha esgotat. Ja s'ha esgotat, i ara quina és la via? Bueno, aquí està. Ara la via que queda, injectar més diners, és a dir, però si sobran diners al món. Ara, no sé, em semblarà una bestiesa això que he dit, no? Però en el món sobren diners. Ara el problema és trobar una inversió que et doni una rendibilitat, bueno, correcta. És a dir, això és el problema. Bueno, ara hem d'anar a una reconversió del deute. És a dir, s'ha de fer una quitança de deute. S'ha d'arribar a devaluació d'actius, s'han de fer, s'ha de retirar deute del sistema, s'ha de fer neteja dels balanços dels bancs. Els bancs hi ha, i per internet hi ha unes històries de por sobre això que, bueno, que posen els pèls de punta. Hi ha bancs, pràcticament tots, que tenen actius que no estan valorats a valor real de mercat. Tot això s'ha de fer. I això sí que implica, això sí que implica una caiguda en el estàndard de benestar de la població. Això és el que li hem de dir. Com afecta la població? I, per tant, si baixa el nivell de vida, també es parla de solucions com el sou universal, no? Per exemple, per poder pal·liar aquestes situacions? Sí, a veure, bueno, ara ja hem afegit una altra cosa, no? Que és l'impacte de la tecnologia i de la productivitat. A veure, el model que estem arrossegant des de la Segona Guerra Mundial, resumint moltíssim, es basa en el sistema de que vostè em ven, jo li compro, amb aquests diners vostè fa una inversió, després no sé què, la gent consumeix, paga uns impostos, etc etc etc. Bé, bueno, i és una roda que va girant. Una roda que va girant i amb un supòsit que s'ha fet de que aquesta roda mai es detendrà, no? Sempre estaria girant. Bueno, aquesta roda ja s'està girant i la crisi, de fet, és aquesta, no? Sobre la població, la renda bàsica s'ha de posar, perquè un dels impactes que tindrà aquesta crisi, aquesta manifestació de la crisi, és que l'atur estructural s'incrementarà. És a dir, quan el crèdit es vagi enlentint i el poder de consum baixant, pujarà l'atur. A l'atur estructural, i a l'atur estructural pujarà, evidentment. La recaptació fiscal baixarà, la despesa pública no pot anar cap a més. No, el programa del senyor Macron a França, vull dir, és que és de llibre el programa del senyor Macron a França, baixa despesa pública en 6.000 milions d'euros, almenys de moment, perquè veu que no és sostenible, i per altra banda baixar impostos. A veure si així es pot una altra vegada refer. El que passa és que ni és suficient una quantitat ni és suficient l'altra. És a dir, jo penso que el programa del senyor Macron no funcionarà. Però bueno, aquesta és una altra història. Llavors, la renta bàsica amb aquesta dinàmica, evidentment, és absolutament imprescindible per garantir a la població un cert nivell de subsistència. I per acabar, perquè hem d'anar acabant, estem al límit del nostre temps, avui hem vist que hem tingut moltes preguntes dels nostres espectadors. M'agradaria, ho hem introduït una mica al començament, parlar del nostre país, d'Andorra. Un país, com deia vostè, doncs, que li cal diversificar, perquè estem doncs, depenent del PIB de dos o tres sectors, i que tenim en compte que entrem en una etapa en què es deixa de tenir secret bancari, en què hi ha un intercanvi automàtic d'informació fiscal i en què es tipifica també el delicte fiscal. Com pot afectar tot això a la nostra economia? Bueno, miri, no canvio de tema tampoc ara. Andorra té un problema que ha de solucionar: les seves comunicacions. És el problema, en majúscules, el problema que té Andorra. Comunicacions físiques. Físiques, sí, sí, comunicacions físiques. Això, és a dir, no té lògica que jo, per arribar de Barcelona a Andorra aquí, hagi trigat al voltant de 4 hores. Això és de país subdesenvolupat. Això s'ha de resoldre. És a dir, per començar, s'ha de resoldre. Llavors, jo, punto y aparte, jo penso que aquesta certa diferenciació fiscal que hi ha a Andorra, jo penso que això té recorregut, és a dir, que encara existirà, jo penso. Penso que Andorra el que
tindria de fer, i no està, no estic suggerint res, és atraure empreses, però atraure no seus socials o domicilis fiscals, no, per exemple, departaments de disseny, per exemple, departaments d'investigació, departaments d'IMSD, és a dir, tot això és el que tindria de fer Andorra, atraure això. Vostè em comentava abans, jo no ho sabia, que el tema internet està totalment resolt a Andorra, sí. Hi ha fibra òptica per tot arreu, fantàstic, la primera fase ja l'han complerta, comunicacions físiques s'han de millorar, Andorra ha de tenir un aeroport a Andorra, això també... No el de la Seu, sinó Andorra. No, no. Si de la Seu aquí trigues dues hores. Trigues dues hores de la Seu aquí. És a dir, l'aeroport ha d'estar a Andorra. Millorar aquestes comunicacions i fer una tasca continuada per atraure departaments de recerca, de desenvolupament a Andorra. Que fixi que la senyora Thyssen, que la baronessa Thyssen fixi el seu domicili a Andorra, és fantàstic, és meravellós, però això no soluciona res. No, això no soluciona, com a país em refereixo, no soluciona. Home, clar, si venguéssim 1 milió de baronesses Thyssen, doncs, bueno, igual evidentment, sí. Si al final faríem caixa. Bueno, sí, no ho sé, al final sí, però bueno, això no hem de confiar. No, és a dir, canviar el model econòmic, canviar el model de país. Difícil canviar el model econòmic d'un país com nosaltres, tan depenent del turisme i la banca, Miri, jo aquesta conversa de canviar el model econòmic, jo aquesta conversa la tenia amb una personalitat d'Andorra a finals dels anys 80. I aquesta persona em deia que sí. Fixi's vostè si ha plogut des de finals dels anys 80 fins avui. I encara estem parlant d'això. Per tant, aquests són els grans reptes als que s'afronta el nostre país. Sí, jo penso que sí. Doncs, senyor Niño Becerra, hem arribat al final del nostre temps. De fet, ens hem excedit i tot, però creia que era suficientment interessant com per continuar aquesta conversa amb vostè. Moltes gràcies per haver vingut, per haver-nos explicat quina és la seva opinió sobre totes aquestes qüestions, i li desitgem una bona estada aquests dies al nostre país. Gràcies, gràcies. Amb vostès ens veiem, com sempre, puntuals a la nostra cita i en directe la setmana que ve. Siguin feliços.